Hola, molt bon dia. Avui us presentarem l'Arcàngel. La seva procedència no està del tot clara. L'original és el color coure d'ala negra. I a Alemanya ja fa molt temps s'han creat altres colors dins de la raça. Us puc ensenyar alguns d'aquests. Aquí tenim l'Arcàngel, que en solen dir monjo perquè té el cap blanc. Aquí tenim el d'ala gris. Aquí tenim el daurat, que és com el coure, però diguem, se li ha diluït una mica el color i és més claret del color marró. I aquí en tenim un de les noves generacions. Personalment, el d'ala negra és el que m'agrada més, perquè és dels pocs coloms que tenen l'ala de color brillant. Us presento l'Arcàngel daurat amb ala beix. I aquí en tenim un daurat d'ala blanca, que per mi també és molt maco. I amb l'Arcàngel d'ala blanca us diem bona tarda, molta salut, molts somnis alegres i fins ara!